Nosaltres continuem amb més a banda i banda i avui parlarem amb els productors del curtmetratge Badia, amb el Marcel Buissant, que és el director i guionista, i amb el Marc Pasqual, director de fotografia. Bon dia als dos, què tal, com esteu? Bon dia. Hola, Gràcies bones. per convidar-nos. El Marc Pasqual està des de Dubai, ens hem d'anar cap a l'altra punta del món, i tu, Marcel, estàs a Barcelona, oi? Sí. Estic a l'Eixample Esquerra. Doncs us heu convidat avui aquí perquè ens heu d'explicar què és això del curtmetratge Badia. No sé qui dels dos vol començar a explicar. Bueno, si vols, començo jo. És un projecte que fa anys que vaig escriure el guió i bé, doncs, és un projecte sobre Miquel Badia, que va ser cap dels serveis d'ordre públic de la Generalitat, un dels líders dels fets d'octubre del 34. Era un independentista de pedra picada, diguem, i bueno, vaig començar a fer aquest guió perquè em sembla un personatge interessant, que tenia punts més clars, punts més foscos, i bueno, era un personatge que és interessant explicar i tenia ganes de fer un curt sobre ell. Ens agradaria fer una pel·lícula, però ja és prou difícil aixecar un curt i per això estem fent el curt i estem fent una campanya de mecenatge. Perquè has dit que la idea principal, la idea gran que té tothom, doncs, és fer una pel·lícula, però bé, suposo que també té un cost molt, molt gran, no? Fer un curtmetratge i una pel·lícula ja no hi pensem, no? Exacte, sí, una pel·lícula, clar, estem parlant d'un pressupost que si no hi ha una productora darrere, no hi ha uns inversors darrere, és molt difícil. Un curt normalment es fa posant els diners a un mateix, en aquest cas doncs, el Marc Pasqual i jo, que som els dos principals productors, però clar, igualment ens trobem que un curt històric doncs, és molt difícil de fer, llavors per això sempre demanem ajuda també per fer aquest projecte. Però sí, un curt, diguem, és més assequible. Es pot fer més fàcilment. Una pel·lícula ja és Es fan pel·lícules independents, també, amb pressupost molt baixos, però bueno, és també molt complicat aixecar una pel·lícula. No sé quant de temps porteu a la ment aquest projecte, aquest curtmetratge sobre Miquel Badia. Bé, bueno, jo vaig començar a escriure'l fa uns 5 anys, em sembla. Sí, vaig començar a pensar en la idea fa 5 anys i durant la pandèmia vaig escriure el guió, el 2020. I bé, llavors amb el Marc hem treballat anteriorment, amb La tardor de la història, és un altre curtmetratge que vam fer fa uns 2 anys, i li vaig dir, ostres, per què no tornem a fer un altre, no? I llavors doncs, vam començar a pensar com fer-lo, no? I estem fent tota la preproducció i tot això per poder-lo fer. Ja m'has avançat una mica perquè la pregunta que us volia fer era com us vau conèixer vosaltres dos i ja m'has avançat aquests projectes que heu fet. Expliqueu-me més. Sí, bueno, ara si vols, Marcel, explico jo una mica com ens vam conèixer. Jo i el Marcel ens vam conèixer, ara deu fer com 12 anys o 13 anys a l'Escola de Cinema, no? A l'Escola de Cinema de Barcelona. Els dos érem estudiants, ell estava al segon curs, jo vaig entrar i bueno, ens vam conèixer per casualitat i després allà a l'Escola de Cinema vam fer algun projecte. Ell estava per allà fent algun tema de producció, jo estava fent algun tema més tècnic, que és el que faig més. I després, ens vam desconnectar una mica, cadascú va tirar pel seu cantó. El Marcel es va començar a trobar feina de temes seus, ell és historiador, i jo per temes de la vida me'n vaig anar a viure i a treballar a Dubai. Llavors, d'alguna manera ens vam separar i sí que teníem una relació molt distant de WhatsApp o de Facebook o com li vulguis dir, però no teníem una relació massa directa fins que un dia, jo crec que devia ser el 2016 o 2015, no, 2016 crec que devia ser, em va explicar Marcel que estava treballant, sembla que estaves al bus en aquell temps, Marcel? El bus turístic. Estava treballant com a historiador i director de cinema al bus turístic, o sigui, pots imaginar el cinema català com està en aquest país. I jo estava treballant a Dubai fent publicitat i fent pel·lícules i vaig dir, hòstia, per què no fem una cosa, no? Quan jo faig alguna vacança, faig vacances cada 6 mesos, una temporada, fem una cosa. Llavors va ser una miqueta de tornar a juntar, tornar a fer coses. El Marcel feia temps que no feia res, jo tenia un guió escrit i vam començar a rodar això, ens va anar prou bé, vam estar en 30 o 40 festivals, vam guanyar 3 o 4 premis
I després va dir Marcel, hòstia, jo vull fer una altra, no? I llavors vam fer una altra que ja va ser una miqueta... Doncs el Marcel sempre toca el tema històric, el tema de la història de Catalunya, personatges, li agrada molt, és historiador, doncs, bueno, i a més té la gràcia aquesta d'aconseguir plasmar molt bé el que era la realitat. No? Potser nosaltres, els que som més cineastes, ens centrem més en la pel·lícula, ells se centren en la pel·lícula, però també sempre hi ha un rigor històric. I també ens ha anat prou bé, ara està acabant tot el que és el grup de festivals, inclús l'any passat vam tindre la possibilitat d'anar al Festival de Canes, ens van seleccionar al Mercat de Canes i vam poder veure una miqueta el que es movia, conèixer. I a més, vam seguit fent coses, hem fet una mica de comunitat i el que ens vam decidir, jo crec, a partir del 2016 o del 2018, que sempre que poguéssim faríem cinema o curtmetratges, el que poguéssim, i intentaríem fer-los en la llengua catalana. És una mica la filosofia que vam tindre i a més a Marcel li agrada molt el personatge històric, doncs, català i personatge històric. I a més el que deies, no? Sobretot fer temes d'audiovisuals en llengua catalana, ara mateix en el punt al que ens trobem, no entenc que per al que m'heu estat dient no heu rebut ajudes per part del govern català, no? Per realitzar aquest tipus de projectes audiovisuals. Sí, ho hem intentat, però no ha sigut possible. En el cas de Badia, per exemple, en aquest cas no ho hem intentat, però ho hem intentat abans, en projectes de sèries, de curtmetratges. Hi ha com una cosa una mica, pensem una mica estranya, perquè és com que és un tema, quan toquem qualsevol tema històric, mínimament polític, amb rerefons polític, doncs en seguida, clar, nosaltres toquem aquests temes també. El Marc ha dit que ens hem decidit fer cine en català, però també fem cine bastant polític, en general. Sí, compromès. Compromès amb la independència de Catalunya o amb la nació catalana. O el que sigui, però vull dir, sí, un dels temes que toquem és aquest, però vull dir, el que... Jo soc director de fotografia i no escric els guions, però sí que tenim una miqueta la filosofia de voler fer, d'explicar alguna cosa, de queixar-nos d'alguna cosa, de demostrar alguna cosa, no? Exacte. I si no tenim només diguéssim, l'afició de fer això com per fer una pel·lícula. No, és una pel·lícula de protesta, hòstia, i això, no? Parlem en profunditat, si us sembla, del curtmetratge de Badia. Expliqueu una mica de què va, on s'ha portat a terme tot el tema del rodatge. El curtmetratge encara no s'ha rodat. Això estem en la preproducció, en la fase de localitzar, és a dir, estem buscant localitzacions, també tenim els actors ja una mica bastant paraulats, i allò està el tema de decidir quina il·luminació es farà servir, en això en el cas del marc de foto, quin tipus de foto, planificar. I bé, ara estem en el punt aquest que mentre planificàvem vam dir, clar, perdoneu que sigui sincer, se'ns falta diners. Vam veure que estàvem amb el productor executiu, que és el Josep Oller, que té una productora que es diu Films en Off, que ell sobretot ens fa els pressupostos, perquè ell és comptable també, no? I ens vam dir, hosti, que ens falten diners, és que invertint nosaltres ens segueixen faltant diners. Llavors, per això hem fet aquesta campanya, estem fent aquesta campanya, de fet dura fins al 14 de novembre, en la plataforma Indiegogo, que és una plataforma de cinema independent, és americana, i estem intentant trobar aquesta financiació, estem en aquest punt d'aviam si podem aconseguir els diners per poder rodar. Suposo que rodaríem per Setmana Santa o a l'estiu, com a molt tard, no? Són els nostres dies més o menys que creiem que podem rodar. Sí, només... Digues. Perdona, només dir que aquesta campanya que estem fent, una mica un mecenatge, no és la típica... És una mica diferent del que se sol fer en els projectes de cine, que tu agafes el 40% de la pel·lícula, algú t'ho posa i després ja es queda en la pel·lícula. Això és una mica diferent. Com ja ens vam donar compte que vam contactar amb qui, amb Òmniums, ANCs i molts diferents estaments que ens podien col·laborar, d'alguna manera sí que et reben, però a l'hora després d'ajudar-te diuen, ostres, és difícil, no? I el que vam decidir és oferir petites donacions, que ens poguessin oferir petites donacions i a canvi oferíem nosaltres recompenses, com per exemple, per cada 10 euros oferim una visita guiada pel Marcel, del que és Barcelona,
explicant tot el tema històric del 34, com va ser i quin era el personatge de Badia, o també oferim un curs de fotografia. I costa això 10 euros, no? I això és mica a mica com intentem financiar aquest projecte, no? Que és el primer cop que ho intentem, però com coneixíem d'altres projectes que s'havien financiat així, ho hem intentat. I exactament, el curtmetratge de Miquel Badia se centrarà, heu dit, en aquest any, en el 1934. Què va passar aquell any amb Miquel Badia? Perquè, per exemple, jo que no ho vaig viure en directe i vosaltres tampoc, perquè sapiguem una mica quin també és el llegat històric que ha deixat Miquel Badia. Sí, aviam, l'any 34 és una part important del curt, però el curt també s'ambienta des de l'any 25 al 36, més o menys, que és quan Miquel Badia ha mort. I a l'any 34 el que va passar va ser, doncs, van entrar, així és molt resumit, és bastant complicat el que va passar, hi havia la Segona República, però van entrar les dretes, va guanyar el Partit Republicano Radical, i llavors van entrar consellers de la CEDA, que eren unes dretes que ja tenien, doncs, membres quasi bé feixistes, no? Ja tenien forces feixistes quasi dins de aquesta confederació de dretes. I a Catalunya, que hi havia el president Companys, hi havia Esquerra Republicana, doncs van fer un intent d'independència, van intentar fer una revolta independentista, van intentar fer un estat català, hi havia un sector, com era el del Badia i aquests, que estaven totalment per la independència de Catalunya, el sector de Companys era més federalista, però va ser una derrota perquè van acabar fracassant, no? Van acabar sent derrotats per l'exèrcit espanyol, la República va enviar l'exèrcit, etc. I era en un context també de revoltes a tot Espanya. Va haver una revolta minera a Astúries, per exemple. Vull dir, no només va ser Catalunya, però Catalunya va ser un dels llocs on va haver més, juntament amb Astúries, poder, són dels llocs on hi va haver més conflictes, no? Amb el govern de la República. Sí, i a més, a part d'això, és d'alguna manera aquelles imatges que van passar al 34 ens recorden potser imatges més recents, no? De polítics de la Generalitat a la presó. Dius, ostres, potser han passat 80 anys, però potser no hem evolucionat gaire, no? Estem bastant al mateix punt. Va ser diferent el motiu, però d'alguna manera sembla que es repeteix la història, no? I llavors és una mica de voler recordar aquests personatges històrics, aquests moments, i fer un reflexe també de la realitat que vivim. A més, també s'han fet, en aquest cas també, documentals sobre els fets que van passar l'1 d'octubre aquí a Catalunya i també tampoc no hem de perdre, no?, la vessant històrica que tenim, personatges com Miquel Badia i institucions que van passar, en aquest cas, l'any 34 fins al 36, que va ser l'any de la seva mort, doncs crec que també és molt, molt important deixar-ho reflectit amb un fet audiovisual, no? I a més en català, en la nostra llengua, que crec que és el més important. Bé, companys, jo l'únic que us volia dir és que estarem esperançats que aquest curtmetratge es porti a terme. Compartirem a través de les nostres xarxes socials aquesta campanya de mecenatge perquè tothom que vulgui aportar el seu granet de sorra que ho faci. I, a més, l'únic que esperem és que ens torneu aquí a banda i banda a dir-nos que s'ha portat a terme i que estem convidats a l'estrena del curtmetratge. Això és l'únic que espero que em dieu. Res, moltes gràcies als dos per acompanyar-me, Marc Pasqual i Marcel Buisan, productors del curtmetratge de Miquel Badia. Moltes gràcies. Moltes gràcies.